Encara al voltant d'aquest episodi de pluges, a causa de les fortes pluges dels últims dies, els nivells freàtics d'Amposta estan molt alts i el sistema de clavegueram de la ciutat es va saturar en les zones on els pluvials estan connectats al clavegueram. A més, l'entrada d'aigua a la depuradora d'Amposta es va triplicar, fet que va provocar el col·lapse puntual del sistema. Des de l'Ajuntament d'Amposta es van activar els equips de neteja per si hagués estat necessari actuar per desbordament del clavegueram. Que és com si fos una presa hidràulica. Té el canal per un costat i la Nacional 340 a l'altre costat i tota l'aigua fa cap allà baix i té que sortir per un ull que passa per baix de la Nacional 340. Llavors, en episodis de pluja, que o que el riu està alt o que el barranc de núvols tira molta aigua, aquest ull no té la suficient capacitat per treure l'aigua. Llavors, tota la zona del sud, o sigui, tota la zona del baix, que és els xiribecs, el que era l'antic pavelló, s'inunda. Hi ha hagut episodis que ens han ficat un metro baix l'aigua a totes les instal·lacions esportives, sobretot l'antic pavelló d'esports. Per evitar aquests problemes, vull dir, hem arreglat unes bombes que ja estaven col·locades, que les hem afonat més perquè traguin l'aigua abans que es provoquin les inundacions. Este govern va aprovar el pla de pluvials l'any 2018. El pla de pluvials té una inversió al voltant d'uns 12 milions d'euros en al voltant de 15 anys, no? Perquè és evident que les mancances del desenvolupament d'una ciutat al llarg de 40 o 50 anys no els solventaràs en 4 o 5 anys. Per tant, has de fer plans que siguin ambiciosos, però que també que siguin realistes. I en aquest sentit, el pla que vam aprovar crec jo que és realista. Portem un 66% d'execució d'aquest pla de pluvials, però és veritat que portem un 66% en longitud, perquè si parlem de pressupost, queda molt més, perquè precisament les parts que queden són les més cares, no? Les que la inversió és més forta. Però ho anirem fent i sobretot evitar que circuli tanta aigua per dalt de la carretera, perquè al final s'acaba malmetent també el ferm, no? I això ens genera complicacions afegides.